Esmussa, temps voràs, les urpes de lleó. Fes que la terra es mengi tot el que d'ella neix. El tigre, arrenca-li els punxants ullals del queix. Crema el fènix etern quan és ple de braó. Evoca'ns estacions funestes o sublims. Fes el que vulguis, doncs, tu, temps de peus lleugers, a l'ample món i els éssers bonics i fugissers. Només et prohibeixo el més atroç dels crims. No devastis el front del meu enamorat. No hi dibuixis ni un solc amb cap pinzell obscur. A ell, en el teu curs, deixa'l inalterat, perquè sigui un model als homes del futur. Però és igual, fes el que vulguis, temps pervers. El meu amor romandrà jove en el meu vers.